Treu-te la màscara, aquí no la porten. Aviam, estem anant des de la carretera del cementiri fins al forat del vent, no? I això són... ¿Sí? Aquestes Pero vaya que la pista de no són tiradera. elèctriques. Són veu tot. Mira, veus el que té la rebassada? Estem aquí, veus? Aquí hi ha el forat del vent. Què hi ha aquí? Mira, los caldos de cerdo. Esto té 18,50. IVA inclòs. Sí, bueno, quan tornem a la vida. Perquè ara no crec que... per fer-ho entre setmana. Quanta estona hem estat caminant? Doncs... Una hora i quart. Hem començat aquí. Hem anat més tranquil·les. Sí, sí. Sí. Passarem més ràpid jo caminant que alguns en bici. Mira, pobre.